Resol el problema, fes un dibuix orientatiu a escala per obtenir una aproximació. Diu, en una cursa de motocross es vol construir una rampa, aquesta ha de cabre en un espai horitzontal de 8 metres. Llavors, vol que quan els motociclistes surtin disparats per la rampa estiguin a una alçada de 6 metres. Quina és la longitud que hauria de tenir la rampa? Doncs bé, tenim una rampa, que diu que a l'espai horitzontal fa 8 metres i que surten disparats a una alçada de 6 metres. Doncs bé, les dades que ens estan donant és una rampa, per tant és un triangle rectangle, i les dades que ens estan donant són precisament els catets, l'alçada i la base. Doncs el catet de la base, que és l'espai horitzontal, diu que és de 8 metres, per tant aquí ho farem utilitzant centímetres. Doncs anem a fer-ho en centímetres. I ens diu que l'espai vertical està a una alçada de 6 metres. Doncs el que farem serà dibuixar el catet vertical utilitzant 6 centímetres. Llavors, això serien 6 metres, que en el nostre dibuix són 6 centímetres, i aquí són 8 metres. I llavors el que ens demanen en aquesta rampa doncs, és quina és la seva longitud, no? Per construir-la. Doncs hem de saber quina longitud fa. Doncs fem el dibuix i veiem que aproximadament han de ser uns 10 metres. Doncs aquí posem 10 metres. Ara anem a utilitzar Pitàgores per resoldre aquest problema. Doncs bé, el que hem de trobar és la hipotenusa d'aquest triangle rectangle. Com que hem de trobar la hipotenusa del triangle rectangle, utilitzarem la fórmula c quadrat és igual a a quadrat més b quadrat. Per què? Perquè així ja tenim la hipotenusa a l'esquerra i ens anirà millor a l'hora de fer els càlculs. Doncs bé, c quadrat és igual a que és el catet alçada, a mi m'agrada utilitzar a per l'alçada, i ens quedarà 6 al quadrat més b, el catet base, és a dir, 8 al quadrat. Ara, c al quadrat és igual a 6 al quadrat, que és 6 per 6, per tant 36, més 8 al quadrat, que és 64, 8 per 8, 64, i per tant c quadrat és igual a 36 més 64, que és igual a 100. Si c quadrat és igual a 100, doncs tenim que c és igual a l'arrel quadrada de 100, que és exactament 10. Per tant, ens ha sortit el resultat exacte que hem fet l'aproximació. Per tant, hem resolt bé aquest problema.